Principalment, deguem de felicitar-nos per la inclusió i per la modernitat d'aquest Ajuntament a l'hora de regular i fer aquesta inclusió de les clàusules socials que ja va començar amb l'aprovació de l'aplica de la neteja i que també reflexa la voluntat d'aquest Ajuntament de fer servir tota la normativa europea i tots els avantatges que aquestes inclusions i aquestes clàusules comporten per a la societat. I a més, comporta també i inclou el que des de l'oposició se va reivindicar sempre, que és aquesta sessió gratuïta per a les associacions d'aquesta població, que van afavorir molt que puguen realitzar els seus actes. Aquesta sessió, quan les activitats vagin dirigides per ONGs o amb finalitats benèfiques, i que des de l'Ajuntament i des del Govern se vol fer aquest esforç en facilitar que els espais públics siguin gaudits i revertisquen en benefici de la societat. Sant Domènec era un espai que no sols careixia de regulació fins a aquest moment, sinó que a més s'utilitzava conforme l'antic govern arbitràriament decidia. Per tant, cal tornar els espais públics a la utilització de tota la ciutadania. Aquest reglament ho fa. No sols ho fa perquè determina usos o determina possibilitats de sol·licitar, sinó perquè a més, obviant i fent un esforç de que la carència de personal d'aquest Ajuntament estiga suplit, qualsevol associació pot fer ús voluntàriament del mateix davant del pagament d'aquesta taxa, i pensem que és obrir una altra vegada a les associacions i a la ciutadania espais públics per a la seva utilització, que al final són de tots. El reglament d'ús de la ferroviària regula la utilització d'un espai on conviuen moltes associacions, associacions i espai que fins ara se donava arbitràriament a gust de l'anterior equip de govern, i on les associacions tenien un punt d'inflexió i de rivalitat, que esperem que amb aquest reglament siga superat, perquè no se'ls regula la utilització d'espais de les aules que cada associació té designat, sinó també dels espais comuns, i que a més el que es pretén i el que considerem que el reglament sí que fa i sí que transmet és que siga un espai públic, un espai comú, un espai que siga gaudit per tots i on cada associació no es considere que és un espai propi,